L'Ajuntament de Sabadell plantarà uns 4.000 arbres als diferents barris del municipi d'ara fins al final del mandat. Aquests exemplars se sumaran als 4.000 que ja es van plantar en el mandat anterior. En total, en 8 anys, el govern haurà plantat un total de 8.000, arribant als 50.000 arbres a la ciutat. La inversió total serà d'uns 3 milions d'euros. Al final el que busquem és absorbir més CO2, donar més ombra per tal baixar la temperatura, més qualitat en els espais públics, per tant, espais públics més verds i més bonics, i també doncs, fer front, com us deia, a l'emergència del canvi climàtic a tots els barris de la ciutat. Més enllà de la xifra, l'Ajuntament ha posat èmfasi en la qualitat de l'arbrat. S'ha cuidat la tria dels tipus d'exemplars perquè puguin créixer ràpidament, mantenir-se en les millors condicions i evitar que generin brutícia i al·lèrgies. El govern destaca els múltiples beneficis de comptar amb una ciutat cada cop més verda. En aquelles zones urbanes on tenim arbrat i on tenim zones verdes, les temperatures es varien entre 2 i 4 vegades més baixes que els espais verds sense arbres. És a dir, estem parlant de fins a 4 graus de diferència de temperatura en zones on hi tenim arbrats i en zones on no hi tenim plantació d'arbres. Els 4.000 arbres que substituiran alguns malmesos o s'emplantaran com a nous es distribuiran arreu de Sabadell, a places, carrers, avingudes i parts de la ciutat.